Vàrem sortir de Marsella per la porta d'Aix-en-Provence un migdia roent de les primeries d'agost. Em va fer alegria de trobar-me lluny de les cases, en plena carretera, entre vinyes i oliverars. Em semblava fer el camí de la selva a Reus. Tocant el mur, l'abeurador pels cavalls. Damunt la porta un rètol, Hôtel du Cheval Blanc. Hi vàrem menjar pa i formatge, com tot fou saborós. No tenen pressa per arribar a Eix i avancen tot xinutxano. Queia la tarda. Amainava l'horrible xafogor. Feia de bon caminar sota les ombres allargassades dels olivers. Amb pa i raïm podrem passar pels camps una mesada. Després de la visita a Mistral, vaig dir-li, tirarem amunt en direcció a París. Treballarem sempre que podrem, del que sigui. Vols dir que dos homes joves i forts no trobaran feina, mai que sigui de peons? Així? Joanet. Tu vols anar fins a París a peu? No veig pas altra manera d'anar-hi. Tenim diners suficients per fer el viatge amb tren? A més, així veurem món. Travessarem una gran part de França pels hostals i les carreteres, coneixerem gent, treballarem en diverses menes de feines. Imagina't si em passaran de coses. Fosquejava, fresquejava, i jo estava animat. Era un entusiasme serè. D'ençà que m'havien robat no havia tingut una hora tan tranquil·la com aquesta. A Marsella un moment m'havia espantat. Ara ja no. Ja em sentia segur de mi. Tot caminant, en Joanet li retreu que el viatge el faci per després escriure'n un llibre. Creus que m'agrada de passar peripècies per a fer-ne després un llibre? Vas molt errat si penses això de mi. Potser no el faré mai. De fet, va deixar passar 26 anys fins fer-ho. La qüestió per mi és viure, arribar al fons de les coses, penetrar el més endins possible el misteri que m'envolta, amarar-me de la substància del món, perquè tot això m'excita el pensament, enriqueix la meva sensibilitat, m'estimula la imaginació. Com també veurem més endavant, la memòria de l'experiència existencial és molt present al llarg de l'obra, fruit potser del desig emulador d'altres escriptors admirats i citats, cultivadors del gènere. Altres crítics, però, hi observen en aquests esclats de sinceritat literària els veritables trets de la seva personalitat. Domènec Guansé. L'experiència que es lliura és realment tan revolucionària com en dramatitzar-la suposa? No. Puig i Ferreter no s'allibera de les lleis morals. En pot tenir l'impuls, però segueix sent un petit burgès, presoner de la seva educació, de la moral clàssica. Ell mateix a estones i convé lúcidament. Un altre temps jo hauria estat guerrer, apòstol, missioner, descobridor o explorador de terres noves. Potser hauria anat amb Colom dalt d'una caravela, o hauria estat soldat de Pere l'Ermità, o cabdill d'una causa o altra. Em sembla que el nostre temps és el dels escriptors, a condició que escriure sigui una forma d'acció. Jo veig l'art d'escriure com una missió. Sovint embadalits amb els seus pensaments, o potser també pel paisatge, ni se n'adonen del pas del temps. Amb tot això s'havia fet negra nit. Pensàvem acampar en algun recer de vora la carretera, quan va sobtar-nos el redoblar d'uns tablats acompanyat d'un estrident so de trompes que feia fremir el silenci nocturn. Enmig de l'espessor de la fosca i dels arbres, la nit tenia unes estranyes clarors d'incendi. I com dos infants, vàrem arrencar a córrer carretera avall. I després d'una llarga tarda de caminar tots suats sota el sol d'agost, excitats pel tabaleig i el trompeteig creixent. Ens vam trobar de cop sota un gran platanar. Era un passeig dels ravals d'Aix. Enmig d'un cercle d'espectadors il·luminats per uns enlluernadors focus de setilè, amb reflectors de llauna, una tropa de gimnastes ambulants donaven una funció a l'aire lliure. Puig somia amb la imatge de la noia gimnasta, bruna, avillada amb un mallot, i explica a Joanet que un cop, al seu poble, el van expulsar de l'escola de frares per anar a una representació. Vaig contar aquestes coses al meu amic mentre anàvem a dormir. Però ja no fou sota un arbre, sinó a l'hostal. Tanmateix, per estalviar, havíem decidit de sopar damunt d'un banc amb l'escassa minestra que portàvem.